Hola, em dic David Peguero, soc d'Antequera, visc a Barcelona i avui farem un plat de la meva terra. És una patata amb costella de porc. Els ingredients que farem servir és patata, costella, ceba, all, una miqueta de safrà, ametlla, pa fregit, vi olorós i brou vegetal. Posem un raig d'oli i salpebrem la costella. Aquest plat, el que més m'agrada, és que trobo m'arrela a casa meva. Recorda a casa de la meva àvia, a casa de la meva mare. I és un plat on trobem tots els sabors de cadascun dels productes que fem servir. Trobem la costella, trobem la patata, que és el més important, el plat, i queda un plat que és rodó. Afegim la Mona Lisa, és una patata que m'agrada molt perquè dona molta espessor a lo que és la salsa. Esqueixant les patates aconseguim que surti tot l'amidó i així espessa una miqueta la salsa. Ja podem treure la ceba, ja tenim cuita. Farem és afegir la patata. Així aconseguim que la patata agafi color i quedi un plat més maco per la vista. Ara que la patata ha agafat una mica de color, afegim la costella. Li posem el vi olorós, que li posarem de mica en mica per tal que s'evapori l'alcohol. S'olora molt bé ja. Ja podem posar els grans d'all. Retirem una mica perquè no s'acabi de consumir el suc que té. Aquest suc ens donarà amb el brou una salsa molt bona. Ja podem posar l'ametlla. Amb el pa posarem tres llesques petitones. Aquesta olor ja comença a dir-nos que el plat està quasi complet. Afegirem el brou. Que ja comença i retirem la picada. Posarem el safrà ara. D'aquesta manera evitem que es cremi i que es perdin els aromes. I amb l'escalfor que tenen els ingredients de la picada és suficient per treure tot l'aroma que té el safrà. La picada ha de quedar fina.
però a mi m'agrada molt trobar l'ametlla. Així fa, trobem el tou de la patata i el cruixent de l'ametlla. Ara ja que vull el nostre plat, afegirem la picada. I ho posarem a coure més lentament. 40 minutets. Bé, això sembla que ja ho tenim. Ara emplatarem. I ens quedarà un plat molt bo, que pot ser un primer, fort, contundent, o un plat principal. Bé, el plat ja ho tenim acabat. Bé, m'ha agradat molt compartir amb tots vostès aquesta tarda i aquí tenen un plat de la Vega Antequera de Màlaga fet per tots vostès. Espero que ho puguin gaudir a casa seva. I reach the top and I hit the stop and that's what's bothering me. I wanna be a man mecca and stroll right into town and be just like them other men. I'm tired of mugging around.